la presentació d'alguns dels treballs que alguns dels companys vostres han fet. És una manera també, de, a part de compartir, de transmetre també maneres de fer. És interessant que coneguem el que anem fent nosaltres en els nostres tallers. Començarem amb l'Antònia, monitora de cistelleria a Quatre Camins, que ens ve a vendre productes, no? No. Bueno, ella sap ben bé el que ens exposarà, d'acord? Bon dia a tothom, sóc la monitora de cistelleria del Centre Penitenciari Quatre Camins i bé, us explicaré una mica, tot resumit, de lo que fem diari en el taller. Doncs molt bé, mireu, quan arriben els interns, doncs es presenten cada un d'ells i després se'ls pregunta a veure quina finalitat tenen, si tenen algun treball o què és el que fan, feien abans d'entrar, d'acord? I bé, em vaig a dir un que, per exemple, que tenim un fuster, val? Em va dir, mira, jo al carrer sóc fuster. Dic, ah, mira, doncs això és perfecte per nosaltres, val? Perquè sempre tenim coses a fer amb la fusta. Diu, ah, sí, sí, jo us faré el que faci falta. Doncs molt bé, doncs aquí a la dreta veieu un taulell així, un armari d'eines, perquè les teníem mal posades i li vaig dir, per què no fem un armari tancadet amb les seves eines i amb els seus dibuixos corresponents, perquè ja sabeu que tot això és molt important, el fet del recompte de les eines a l'acabar la classe, d'acord? Bé, doncs l'intern va fer aquest moble. Clar, aquest moble no ha vingut així, sinó que quan veus fustes pel carrer que necessites per la classe, doncs bé, ja em veus en a mi carregar-les, carregant el cotxe i entrant al cotxe en el centre, Oriol? I llavors entrar-les a la classe i va sortir, i mira, de les fustes que vam trobar va sortir aquí aquest moble tan psicodèlic de les eines. Val? Llavors aquí a mà dreta hi ha un ordinador i faig menció que és molt important per la classe i dono gràcies al monitor Víctor, perquè gràcies que ens va portar aquest vídeo ens va molt bé, perquè jo els hi poso molts vídeos de tot lo relacionat amb la cistelleria, de vídeos d'arreu del món, de tots els continguts de vímet, de fibres vegetals, de lo que fem en el moment els hi posem. Després l'altra foto és aquest intern que és fuster, doncs li vaig dir, per què no fem uns bolsos ben fets i que fem uns motllos? Doncs molt bé, a dalt de tot hi ha uns motllos que estan fets de fusta i prenent les mides són els que han fet, i a baix hi ha uns altres motllos que ho han fet un ferrer, perquè són de ferro. Que no, aquests han d'estar més temps en l'aigua i a la fusta no pot estar tant temps a l'aigua. Aquí hi ha aquest intern que és el fuster, que estava molt content perquè havia fet els seus motllos i li vaig fer la foto. Després a l'altre intern veieu que hi ha un cistell de vímet i canya, doncs què passa? Aquest és els motllos aquells de ferro i d'això, i és aquesta cistella. Val? El procés de portar les canyes, tot això és molt laboriós, perquè tinc que anar a veure un pagès que tingui canyes, tallar les canyes, me les porta a casa i llavors ha de vindre la furgoneta a casa meva
perquè carreguem les canyes a la furgoneta i per poder entrar a la presó. I aquesta foto, doncs, aquest noi va ser la primera que va fer i estava molt, molt content. Aquí podeu veure la classe amb els motllos i amb les seves peces que s'estan fent algunes i les altres estan ja acabades, són bolsos de platja que fa estiu, no? Que els dic jo. Llavors aquí podeu veure un de més a la prop i llavors vam estar fent aquestes altres grans de Vímet. Era per un concurs, ens volíem presentar per un concurs, però no va poder ser perquè vaig considerar que encara no estaven prou perfectes per presentar-nos. Estan bé, però no, faltaven uns detalls de perfecció. I què té aquesta cistella? Doncs, com podeu veure, els teixits, cada un és diferent i cada un són de fibres. Estem molt amb el tema de les fibres vegetals i per això hi ha aquestes ratlles, que cada ratlla és un dibuix, una sanefa. Molt bé, aquest és un altre treball que hem estat fent, doncs també són fulles de panotxa i què passa? Que ja tinc que anar a veure un altre pagès que tingui blat de moro i què passa? Jo vaig estar mirant molt tot el tema de les fibres perquè va ser quan van començar la crisi i no tenia que el centre no ens donava centis per mantenir l'activitat, no? Llavors aquell moment jo dic què faré, què faré? I bé, mirant coses, mirant llibres i tal, vaig dir, bueno, doncs aniré a veure què puc fer amb fibres vegetals que almenys la matèria prima no ens costi cèntims. I bé, vaig començar a investigar i vaig trobar el treball aquest de les fulles de panotxa, val? Que llavors vaig a veure el pagès, contacto amb ell, perquè clar, això al moment de que està ja punt per fer la tallada, venen les màquines i les cotxadores i ho trituren tot, però tot és tot. I clar, has de saber el dia que has d'anar abans perquè no hi hagin les màquines i això t'has de posar en contacte amb el pagès. Llavors el pagès, doncs, encantat, també va col·laborar molt perquè li feia gràcia tot això de treballar on treballem i clar, ell es queda a la part de la panotxa per ell i com que amb ell ho llença la part de la fulla, doncs ja ens va bé, vull dir, aprofitem el treball que ens dona la natura, no? Llavors agafem aquestes fulles, les netegem perquè quan venen del camp doncs estan brutes, les emblanquinem i després les passem a tenyir, val? A tenyir dels colors que estagin fet. I aquí veieu un petit resultat de lo que es fa amb les fulles de panotxa. Aquestes fulles va ser, aquestes flors o aquest ram va ser a l'any que vam fer per Sant Jordi, no? Era la rosa de Sant Jordi. I també per Nadal la fulla de panotxa la vam transformar en fer arbres de Nadal amb fulla de panotxa i els nois posen detallets perquè era el seu arbre, figuretes i tal, no? Això els va agradar molt i va ser una activitat molt maca i enriquidora pel fet de buscar la matèria prima amb aquesta fibra vegetal, no? Després el problema que tenim econòmic, doncs mira, un intern estava en infermeria i resulta que estaven fent unes peces són els voluntaris de l'església de Mataró i resulta que a la missa del Gall donaven aquest present
però va arribar un dia que l'infermeria no es va poder, ja no va poder fer aquestes peces, però hi havia un intern de cistelleria i llavors es va dir, ah, i per què no es fa cistelleria? Val, jo tot això ho desconeixia. Què va passar? Que em van vindre a veure si volien fer detalls i llavors aquests cèntims ens ajudaven a nosaltres a realitzar l'activitat. Jo vaig dir, home, doncs això ens va venir doncs, molt bé, la veritat, perquè ara estem fent peces, ja fa bastants anys que fem, cada any fem una peça diferent. Aquí vàrem tindre la visita del capellà de Mataró, perquè encara no ho coneixia, i aquí a l'esquerra, que hi ha els interns, doncs va ser quan vam acabar aquestes cistelletes, que són 250 cistelletes. I clar, això és molt treball, com podeu veure, és molt treball perquè són fetes igual com les d'anar a buscar bolets, val? Tradicional catalanes. I clar, en aquells moments tenia un bon grup i tenia moltes ganes de fer i clar, aquí entra el fuster. Què va passar? Per què surten més o menys iguals o si no de mateixa alçada i amplada i tal? Perquè va ser l'intern que va fer uns motllos i tots treballaven amb motllos. I bé, aquí és quan fem lo de la fira de Nadal, de les cistelles que no van sortir massa bé, doncs no les llançàvem, les vam tallar per la meitat i vam fer uns quadres i com que teníem aquest fuster, doncs ell va estar fent aquests quadres que veieu per aquí de l'expositor adornats i així doncs, no vam tirar el material sinó que el vam reciclar molt ben reciclat. Molt bé, anem a passar a una altra part. Ja veieu que estem molt amb les fibres vegetals. Llavors aquest és el tema que té, que quan es talla, doncs clar, tens que anar tu. Això és una fibra de palmito, val? Que és un jardiner, i em truca i em diu Antònia que vaig a tallar fustes, que vaig a tallar les fulles. Vale. Doncs bé, em poso en contacte i em veus a mi a carregar el cotxe en ple de fulles, un cotxe que més aviat una furgoneta, però bueno, és així. I d'aquestes fulles, què passa ara mateix, no poden estar en el centre, per què? Perquè necessiten una preparació de secat, val? Quan es talla s'han de penjar, i llavors ara mateix estan a casa meva amb un porxo que tinc que hi toca, és convenient que hi toqui el sol i que la pluja, si plou, no es mullin, perquè si es mulla un cop tallat llavors es podrirà i no podrem fer servir aquesta fulla i ara estan penjadetes i clar, si ve el sol doncs els hi toca el sol. I bé, d'aquesta fulla que veus aquí, que dius, oi, això què es fa, no? Doncs molt bé, doncs tenim aquí a mà dreta un punt de llibre, val? I aquest punt de llibre, aquest punt de llibre doncs està fet amb aquesta fulla. I bé, ens vam presentar l'any passat, és que aquí riu la meva companya, ens vam presentar l'any passat a la biblioteca de la Roca i bé, mireu què va passar. D'aquestes que jo li dic Serrat, per què no ens presentem ja que ets la bibliotecària, doncs va, per què no fas tu un punt de llibre i jo també i ens presentem i anem a la Roca. Ah, vale, molt bé. Bé, doncs arriba el dia del Benedicte, val? I la senyora Serrat, s'ha de dir, va presentar dos punts de llibre i va tenir la sort de guanyar el primer i el segon. Val? La vida és així, ho hem d'acceptar, la derrota l'hem d'acceptar, però espereu-se que encara ve l'altra derrota més gran encara. Bueno, molt bé, Serrat, els meus nois es van quedar molt parats, que no, aquell dia no sé si la deixaven entrar a la classe. D'aquestes que arriba el dia que hem d'anar a buscar els punts de llibre que no havien guanyat,
Doncs bé, la Serrat m'acompanya, anem cap allà, i bé, aquella senyora treu un sobre i el meu el treu que no hi ha res, que no hi ha el punt de llibre. I on és? Diu, ah, diu, l'han robat. Ah, a nosaltres! Mare de Déu! Allò va ser una anècdota molt bona de dir, a nosaltres ens l'han pres, i quan això ho transmeteixo amb els interns, bueno, és que bueno, es volien fondre, la veritat, especialment el que va estar fent el punt de llibre. Explico això com a anècdota perquè realment ens ho van prendre a nosaltres, m'enteneu, oi, el fet? Doncs molt bé, aquí ho paga, i ella sap per què, ara ho sap per què. Doncs molt bé, ja, no sé si vosaltres també en teniu d'aquests carros, però per nosaltres a Quatre Camins és molt important, perquè anem amunt i avall amb els carros, val? Doncs va haver-hi un intern que va voler teixir-lo, i jo vaig dir, ah, mira que maco, vinga va, fes el teixit, i bé, vam fer un, i tothom que jo em anava passejant per allà, hola que maco, que maco, i clar, apareix la Serrat per allà al mig, home, per què no me'l tonegeu vosaltres també? I jo dic, bueno, doncs va, vinga. I quan va estar, doncs tenien que fer una foto per sortir a la revista del Víctor i llavors fer la inauguració, no? I com la Serrat va fer de nena petitona i està aquí la mar de mona. Molt bé, ara... bueno? Vale, sí. És que em fa riure. D'aquestes, com podeu veure, aquí hi ha un senyor que és gran a la meva classe, hi poden entrar el més jove al més gran, i haig de dir que l'experiència que tinc amb la gent gran, com que són de la vieja escuela, doncs què passa? Ells estan acostumats a treballar i els grans doncs fan treballar els joves, i els joves, com que els hi fan molt cas a la gent gran, doncs resulta que tothom treballa, val? I això és fantàstic, això és fantàstic, tal com ho dic. I aquest senyor es pensava que no podria fer res, i tant que pot fer. A la classe de cistelleria sempre hi ha una cosa o altra a fer. I aquell dia doncs teníem que tenir el material, preparar les bosses per lo de la platja, i ho vam fer-ho amb l'olla, i ell aquí sentadet, amb l'olla Petra, que això també és molt famós, aquesta olla es diu Petra, amb els tints, i ell ja sap en el seu moment que s'ha de treure els tints i totes aquestes coses. Molt bé, una altra fibra que estem treballant i està plantada en el centre és Fornium tenax. Amb aquestes fulles estem fent una flors preparant ara, aquestes seran les flors de Sant Jordi, i clar, ensenyes que aquesta fulla, la manera de trençar i de, ja ho veieu, de com queden amb la naturalitat de, i aquí els rams de Fornium tenax. Molt bé, llavors fa molt d'anys ja aquesta que vam fer una petita plantació i els interns estaven molt contents i preparant i tallant i plantant aquí la plantació, fins que mireu aquí l'esplendor dels vímets, que són quan ja comencen a créixer. Llavors aquí hi ha l'altre procés, és el de tallar, val? I aquí a mà esquerra doncs hi ha la bassa que tenim, que és, es posen aquests vímets verges, i quan s'estova la pell, es treu la pell i queda el vímet blanc. Després vam fer, al mateix temps, aprofitant aquest vímet de la plantació, es va estar fent amb els interns aquesta cistella gran, 1,50 m d'ample, allà en el pati, d'acord? I bé, es va estar fent aquesta d'aquí. I veieu aquests filaments, aquestes branquetes que surten des de la vora
Doncs aquesta cistella no tenia la base o el cul vulgarment es diu. Val? Els vímets estaven plantats a terra, d'acord? I llavors quan fas la vora i surten aquestes branquetes, són aquests vímets llargs d'aquí i sembla que siguin de dintre la cistella, no, és al voltant de la vora. Val? I clar, era un espectacle, i la gent venia a veure tot aquest tema, perquè bueno, quan estava en ple florimenta doncs quedava bé, mira si era alt, que per poc em tapa. No? I es va inaugurar pues, per Sant Jordi. Per nosaltres la Fira de Sant Jordi és molt important. Llavors, construir per destruir, i aquí ve el que us volia transmetre. És que vas estar un temps amb un entusiasme a ensenyar a aquella gent que s'ha de preparar el vímet, que s'ha de mullar, que l'hem de mullar cada dia perquè si no, no creix. Bé, explicar-los fent la panera i tal. I un dia de sobte em crida el director i em diu, mira, diu has de treure tots aquells vímets, diu, perquè l'alçada no ens deixa veure si hi ha alguna història per allà. Val? Pues ja us ho podeu imaginar, el tema aquest, que va ser una mica d'orillo, fins que al final també m'han fet tallar la panera, i veieu, això és el que va quedar, construir per destruir. I clar, no tothom el que tu fas sempre ho veu amb els mateixos ulls. Llavors, ara estem amb les noves fibres, i aquestes són de plàstic. És una història totalment nova, que comencem ara a fer-la, i són uns plàstics que ens vam enamorar d'un bolso, una semblant com aquest, i aquest material ve de Mèxic. Ha costat molt de trobar-lo, però al final hem trobat l'enllaç i l'han portat cap aquí. I aquí podeu veure que contents que estàvem, perquè era com un regal, era com el dia de Reis. I ara farem una petita part, perquè no tota, farem el tema aquest. Llavors, una altra peça, aquesta peça la varen fer amb tots els interns i que cada color i cada teixit és un intern, perquè a mi m'agrada molt treballar en conjunt i que tots col·laborin amb el que s'està fent. Aquí l'exposició de la Roca, i llavors no faig gaire sortides programades, però sí que em vaig fer una, aquesta vam anar al Museu de la Palma, a Mas Barberans, cap a Tortosa, i vam estar fent, bé, ens van ensenyar i també ells van col·laborar a treballar, perquè aquí hi ha les mestres que ens ensenyaven a teixir. Llavors, d'aquella plantació, aquests coves d'aquí més grans i més foscos són els coves que es van fer del treball de la plantació dels coves. I aquí ja ho veieu, que alguns s'ho passen bé. Estava tan content d'haver fet el cove aquest noi que li vaig fer aquesta foto perquè és ell el que havia fet. I bé, això és tot. Em sembla que m'hi he passat, oi? Però ja està. Molt bé, molt bé. Molt bé.